A partir d'avui, presentem una sèrie de vídeos que estaran emmarcats dintre del curs de mòbil que realitzem a partir de WhatsApp. En aquest primer episodi parlarem sobre l'aplicació del Jitsi. És una eina que us presentem avui perquè a partir d'aquesta setmana, els dijous, ens connectarem de 11 a 12 i farem una hora TIC. Serà una hora on resoldrem dubtes que hagin pogut sortir al llarg d'aquella setmana. El Jitsi és una aplicació que, igual que Zoom, WhatsApp quan fem videotrucades, Skype, serveix per fer videotrucades amb una gran quantitat de gent. Com ja sabem, el WhatsApp només permet fer màxim una videotrucada amb 8 persones. En canvi, Jitsi, Zoom, Skype o Google Meets permeten fer videotrucades amb més gent. En aquest cas, nosaltres us presentarem el Jitsi. Comencem! Al Jitsi ens hi podem connectar de dues maneres. Comencem per la manera més senzilla i és per la qual nosaltres treballarem. Això es farà a partir de WhatsApp. Entrem al WhatsApp, al grup que tinguem nostre, i nosaltres us haurem enviat un enllaç que, com aquí podem veure, ens surt en blau. Quan cliquem en aquest enllaç, anirà a la pàgina web del Jitsi. Esperem un segon que s'ha de carregar. Molt bé, un cop hem clicat l'enllaç, ens surten aquestes tres opcions. La primera opció ens diu que si nosaltres tenim descarregada l'aplicació, que cliquem el primer enllaç que posa connectar-nos amb l'aplicació. Després ens explica que si no tenim l'aplicació, el que podem fer és baixar-nos-la o iniciar-ho a la pàgina web. En aquest cas, nosaltres ho iniciarem a la pàgina web. Cliquem i ens surt aquesta imatge. Què ens diu? En aquest apartat d'aquí podem canviar el nom. Jo posaré Fem companyia. Què més podem veure? Aquí podem dir que no volem micròfon, que sí que volem micròfon, que no volem càmera o que sí que volem la càmera. Nosaltres, per connectar-nos, estaria bé que ho féssiu amb el micròfon desconnectat. Entrem a la videotrucada. En aquest cas, només hi estic jo connectada. I ens surten les diferents opcions. El que podem fer, com hem dit abans, silenciar el micròfon, tornar-lo a activar. Ara em connectaré amb un altre telèfon. Ara m'he connectat també a un altre telèfon. Per això veieu que la veu va una mica més a poc. Què podem fer? Podem triar que es vegi en mosaic, i ara us surto repetida perquè estic connectada amb els dos telèfons mòbils. Si hi hagués més gent connectada, es veurien més quadres com aquest que tenim aquí dalt. Què més podem fer? Podem, si volem, aixecar la mà per avisar que volem parlar. Veieu que tenim una mà aquí en blau? Això vol dir que l'altra persona ha demanat el seu torn per parlar. Quan ja haguem parlat, abaixem la mà. Una altra de les opcions que ens permet el Jitsi és tenir un xat en directe. Anem aquí al costat i podem escriure, per exemple, bon dia. Ara jo he dit bon dia.
Podem tancar-ho. Ara, recapitulant, el més important de la videotrucada és que sapigueu quan heu de silenciar el micròfon i també desconnectar si no voleu la càmera. Quan haguem acabat la trucada, tan senzill com apretar el botó de color vermell. Una altra manera de connectar-nos al Jitsi pot ser que nosaltres haguem de començar aquesta trucada. Si hagués de ser així, com ho faríem? Doncs ara ho veiem. Entrem al Google i escrivim Jitsi. Anem a la primera opció. Posem el mòbil en horitzontal per poder veure més bé tota la pantalla. I aquí on ens posa que hem de posar un nom, posem el nom de la nostra trucada. Per exemple, que sigui fem companyia 1, 2, 3. I li haurem de donar això que posa Start Meeting, que significa començar la trucada. Clico aquí. I de nou ens surten les opcions que ens sortien al principi. Com hem dit, si tenim l'aplicació, podem fer des de l'aplicació, podem baixar l'aplicació o iniciar-ho a la pàgina web. Nosaltres clicarem Iniciar a la pàgina web. I com hem vist abans, és el mateix. Posem el nom que vulguem i comencem la trucada. Com us he dit, encara que us pugui semblar complicat, nosaltres us enviarem l'enllaç per connectar-vos a la trucada. I serà tan senzill com seleccionar la tercera opció, posar un nom d'usuari i silenciar el micròfon. I quan vulgueu preguntar algun dubte, torneu a activar el micròfon i feu la consulta. Esperem que el tutorial us hagi resultat profitós. Ens deixeu algun comentari, us subscriviu al nostre canal i compartiu aquest vídeo amb gent que creieu que els hi pugui interessar. Una abraçada de tot l'equip del Fem Companyia.